Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Ja saben que els dilluns conversem amb representants dels partits polítics que tenen presència a l'Ajuntament mataroní. Avui és el torn del Partit Popular i ens acompanya el seu portaveu i també diputat, per cert, al Parlament de Catalunya, el senyor Cristian Escribano. Senyor Escribano, molt bon dia, benvingut. Molt bon dia, Pep. Escolti'm, aquest dissabte vostè i també un altre representant del Partit Popular al Parlament van venir fins a Mataró, davant la comissaria dels Mossos d'Esquadra, per exposar la seva voluntat, la seva intenció de reclamar que es dobli el nombre d'efectius de Mossos d'Esquadra a la capital del Maresme i, a més, s'han fet seva una proposta de campanya electoral en el seu moment del Partit dels Socialistes, de l'alcalde Bote, de construir una segona comissaria a Mataró, en aquest cas a Rocafonda. Bé, per un costat sí que és cert que reclamem que es dobli aquest número d'agents de Mossos d'Esquadra que hi ha a la comissaria, bàsicament perquè s'està demostrant que és insuficient per acabar amb la delinqüència a Mataró. La comissaria dels Mossos de Mataró no només dona servei a Mataró, sinó que dona servei a altres ciutats de la comarca i això impedeix que hi hagi una bona força policial suficient per fer front a la delinqüència que hi ha al Maresme. A més, amb les notícies que hem tingut també darrerament, on hem vist com els últims 2 anys hi ha hagut un increment molt greu i molt fort d'aquestes plantacions de marihuana i de drogues arreu del territori de la comarca, i aquí també els Mossos d'Esquadra té molta feina a fer. Nosaltres reclamem, ja que no hi ha un número fix sempre per comissaria, sinó que va fluctuant, i ja que la consellera va venir aquí a Mataró i va dir que el seu compromís amb acabar amb la inseguretat a Mataró era ferm, jo vull que es dobli aquest número d'agents dels Mossos d'Esquadra, així ho reclamarem al Parlament. I per altra banda, no és nova aquesta reclamació que fem d'una segona comissaria de Mossos a Mataró, bàsicament perquè és una necessitat per Mataró no tenir una comissaria com a tal tan gran com la que pot ser la que hi ha present a Mataró, però sí una altra comissaria que pugui donar un servei molt més ràpid i efectiu a una zona de la ciutat, com és l'altra banda on està Rocafonda, on hi ha una delinqüència, un índex delinqüencial més alt que altres zones de la ciutat, i creiem que podria ser una bona fórmula. Compartim aquest punt amb l'alcalde. No sé si l'alcalde ara ha tornat a canviar d'opinió i ara que la conselleria li diu que no ho veu viable, ara ja considera que no és una bona opció. De totes formes, el Partit Popular ho continuarem defensant i ho portaré al Parlament de Catalunya. Bé, però sí, com vostè mateix diu, no? La consellera d'Interior, la senyora Núria Parlon, es va encarregar de posar-li aigua al vi en la reunió que va tenir amb l'alcalde de Mataró fa unes setmanes, ja dient que no hi hauria una segona, que no hi ha cap projecte perquè Mataró disposi d'una segona comissaria. De fet, pràcticament no hi ha cap altra ciutat, excepte Barcelona, per exemple, que disposi d'una ciutat similar característiques a Mataró, que disposi d'una segona comissaria. Una altra cosa seria una oficina per atendre algun tipus de denúncies petites al centre de la ciutat, però que no es materialitzaria una segona comissaria de Mossos a Mataró. Bueno, nosaltres ho continuarem lluitant, bàsicament perquè ho creiem bo per la ciutat. Ho creiem bo i tot i que la senyora Parlon hagi dit que no és una realitat, nosaltres volem continuar endavant amb aquest projecte i ja li he dit, Pep, que ho portarem al Parlament de Catalunya, bàsicament perquè tots els grups es puguin pronunciar. Jo vull saber, no què pensa la consellera, sinó què pensa el PSC, si l'alcalde intentarà moure fitxa perquè una proposta dins la Comissió d'Interior perquè hi hagi aquesta segona comissaria. El senyor Bote pressionarà perquè el Partit Socialista hi doni recolzament, perquè al final, si veiem que aquí el Partit Socialista diu una cosa, després el Parlament diu una altra, queda molt desdibuixat el que defensa de veritat el PSC. El PSC té una diputada també al Parlament de Catalunya, de Mataró, la senyora Romero. Veurem quin és també el seu posicionament. Jo al final el que reclamo, i a vegades coincideixo amb l'alcalde, és les coses que són bones per Mataró i que crec necessàries. Tot i que no hi hagi moltes ciutats, tu has dit Barcelona, que tinguin una segona comissaria, tampoc és que hi hagi moltes ciutats que tinguin un índex delinqüencial tant com Mataró. Vam veure que el 2023 Mataró va acabar com la 6ª ciutat de tot l'Estat amb índex delinqüencial més alt. Llavors, jo crec que podem començar a dir que Mataró necessita una major pressió
contra els delinqüents i que necessita un compromís més ferm per part de la Generalitat. Per tant, la intenció del seu grup parlamentari és portar, per part del Partit Popular, aquesta petició a la Comissió d'Interior del Parlament de Catalunya i allà tots els partits que hi tinguin representació hauran S'han de de dir... posicionar. S'han de posicionar. Sí, és la intenció, és la intenció. De fet, l'hem presentat aquest matí mateix. És a dir, ja està presentada la proposta? Sí, està presentada, perquè es debateixi a la Comissió d'Interior del Parlament. I com a les comissions pots anar fluctuant, aniré jo mateix a defensar-la. Quins són els terminis? No hi ha termini d'execució. Jo vull primer... Bueno, no hi ha termini. Un cop s'aprova una proposta de resolució, o sigui, no s'aprova, evidentment, ja sap que és com l'Ajuntament de Mataró, però el Parlament, o sigui, s'insta el govern de la Generalitat des del Parlament de Catalunya a que això es materialitzi i s'insta a que hi hagi uns tempos. Ara, un cop es presenta la proposta de resolució, s'obre un temps perquè els altres partits facin doncs, les esmenes pertinents. Si el Partit Socialista, partit del govern, en fa una esmena perquè el temps sigui, doncs, bueno, si no pot ser immediatament, que sigui abans d'acabar la legislatura, però que sigui. O sigui, no vull una proposta de resolució que sigui un brindis al sol, com acaben sent moltes que s'aproven a l'Ajuntament de Mataró, que el PSC vota a favor simplement perquè quedaria malament. Votar que no, vull compromís. És a dir, en els tràmits parlamentaris, la presentació d'una proposta de resolució en una comissió determinada pot arribar a durar setmanes, mesos, anys, fins i tot. No, un cop... Clar, això no és com l'Ajuntament. Un cop tu presentes la proposta de resolució, passa a la llista de propostes que s'han presentat. Llavors, depèn de la comissió, hi ha més propostes o menys propostes. Per exemple, hi ha Comissió Política Lingüística, hi ha poques propostes. Comissió de Territori, hi ha moltíssimes propostes. Al final és temes territorials. Però a la Comissió d'Interior hi ha un número acceptat, però van passant. Llavors, jo crec que en el tràmit de mes i mig, 2 mesos, podríem estar debatent aquesta proposta a la Comissió d'Interior. Molt bé, presentada està, per tant? Presentada està. Molt bé, doncs anirem seguint l'evolució. Senyor Escribano, parlem d'una altra temàtica que afecta molt a la capital del Maresme, que té a veure també amb seguretat, que és el de les ocupacions. La setmana passada, la degana del Col·legi de l'Advocacia de Mataró, la senyora Núria Pastor, va anar al Parlament, no és la primera vegada que hi va, ja hi ha anat en altres ocasions, per reclamar mesures urgents per agilitzar els desallotjaments per motius delictius, que d'alguna manera també la Unió Europea, des del Parlament Europeu, es busquin mecanismes que donin eines per actuar amb més immediatesa, més rapidesa davant d'ocupacions delinqüencials. Bé, per començar, tot el recolzament sempre a la senyora Pastor, que ha mostrat una proactivitat brutal, sempre ella, com a degana del Col·legi d'Advocats, fent una feina que pertocaria a les administracions i als polítics. És increïble que una degana hagi d'anar a Brussel·les per demanar que un país membre, Espanya, tingui una legislació com tenen tots els països d'Europa. És que Espanya, en aquest sentit, és l'anomalia d'Europa. A altres països, França, Itàlia, Alemanya, que un ocupa pugui estar 2 anys dins d'una casa que no és seva, sense que se'l pugui fer fora, és impensable. És impensable. Això només succeeix a Espanya. O sigui, tots els països tenen una legislació per protegir la propietat privada, però també per protegir els veïns dels delinqüents. Llavors, és increïble que s'hagi d'anar fins a Europa per reclamar el que és de sentit comú. I l'altre dia, justament, també parlàvem d'això perquè nosaltres, en aquest ple del Parlament, també portem una interpel·lació a la consellera, on, en aquest cas, el conseller de Justícia, perquè Catalunya legisli, perquè el que també és increïble és que no només t'ocupin el pis, sinó que, a més, tu hagis de seguir pagant com a propietari l'aigua, la llum, el gas, i que no puguis deixar de pagar aquests subministraments perquè a sobre contra qui va la justícia és contra el propietari que no vol pagar-li a l'ocupa els subministraments. Estem en un nivell de bogeria que és tremendo. Llavors, nosaltres portem una moció, en aquest cas per debatre al Parlament de Catalunya, perquè els propietaris no hagin de pagar, mentre tinguin el pis ocupat, res. I també urgim a que Catalunya legisli. Jo crec que comença a ser, dins la societat catalana, a imparar el sentit comú. I cada cop veient més gent, abans parlar de tot això
era una mica de ser insolidari, de ser mala persona, de ser fins i tot fatxa, ens havien dit en el seu moment, per dir que s'ha de protegir la propietat privada i que l'ocupa se l'ha de fer fora d'un domicili si no és seu. Però ara ja comença a haver un consens social molt ampli perquè estem veient que l'ocupació no només produeix aquest greuge al propietari, al qui l'ocupen el pis, sinó que fa que les comunitats de veïns es converteixin en un veritable infern. I també l'altre dia jo deia, i l'interpel·lava l'alcalde amb les càmeres de TV Mataró, és a dir, l'alcalde moltes vegades posa una excusa i és jo estic lligat perquè hi ha una llei que no es pot... per començar, qui pot canviar la llei és el seu partit, però això ja és una altra cosa. Però jo veig dos tipus d'alcaldes. Jo veig un alcalde, com l'alcalde Bote, que diu que ell no pot fer res, que els veïns es queixen i ell diu que no pot fer res, que mira cap a un altre costat, mentre hi ha barris com Cerdanyola i Rocafonda, però cada cop hi ha més altres llocs de la ciutat, la Llàntia, Vistalegre, l'Havana, que cada cop veiem com la delinqüència augmenta, les ocupacions augmenta i la marginalitat s'extén a tota la ciutat i l'alcalde no fa res. L'alcalde simplement passeja, que passejar se li dona molt bé, i diu que no pot fer res i apel·la a altres institucions, a Catalunya, a Espanya. I després veig un altre tipus d'alcalde, que és el senyor Albiol. Jo veig com el senyor Albiol està al costat dels veïns, els hi fa un infern als ocupes i com les dades avalen la gestió. Ahir va sortir un article on deia que Albiol, des de que és alcalde, ha evitat el 50% de totes les ocupacions. El primer any de legislatura va evitar el 30% i aquest segon any ha evitat el 50%. Un alcalde que és proactiu i que al final fa tan bona feina que el vota un abanic de societat, des d'independentistes fins a socialistes, perquè creuen en la seva gestió, demostra que amb voluntat des dels ajuntaments es pot fer molt, molt. I demostra també el senyor Bote que quan no hi ha voluntat no es pot fer res, perquè després de 10 anys d'alcaldia les promeses buides comencen a patinejar una mica. És a dir, està reclamant que l'alcalde de Mataró, el senyor David Bote, albiolitzi les polítiques de seguretat de l'Ajuntament de Mataró, en el cas de Mataró. No li puc demanar això, perquè sé que el senyor Bote no ho farà mai, però evidentment Mataró necessita un perfil com Albiol dins l'alcaldia. I jo és el que vaig oferir en campanya i el que continuo oferint. Mataró necessita el model que Albiol està aplicant a Badalona. I jo ho tinc clar, no, encara més. I els veïns és el que reclamen. O sigui, qualsevol veí amb el que puguem parlar el que reclama, independentment de la seva ideologia, és que els polítics siguin resolutius. Jo crec que l'alcalde Bote és tot el contrari a resolutiu. I per això jo el que ofereixo és una Mataró com la Badalona d'Albiol. Diu que el seu grup parlamentari presentarà una proposta al Parlament precisament per... Sí, aquest dimecres es debat. El nostre diputat portaveu de Justícia interpel·la el conseller de Justícia sobre aquest tema, us faré arribar la interpel·lació, i les interpel·lacions en un ple es materialitzen en una moció al següent ple, que això es debat i es vota al ple del Parlament. Per tal que sigui ja de llei, diguéssim, el que va aplicar l'altre dia un jutge, que és un cas determinat, concret, donant la raó al propietari de que no és cap delicte no pagar els rebuts de l'aigua, llum, gas, si el pis el tens ocupat. Correcte. Volem que això no sigui una anècdota, sinó que sigui per llei. Anem a una altra temàtica, ara sí, deixem la seguretat i anem a l'educació, perquè a educació tenim dos fronts oberts. Sí. Dos fronts oberts. Un és inesperat, que és el fet de Figueretes, l'escola Bressol de Figueretes, que degut a uns defectes en unes bigues, que sembla ser que són bastant més importants del que inicialment semblava, ha obligat a tancar l'escola i, de moment, els nens i nenes de Figueretes han d'anar a l'escola Bressol que s'ha improvisat al casal de la gent gran de Cirera. No està gens clar què passarà en un futur, si es pot rehabilitar, es pot restaurar Figueretes, si es fos el cas, quan trigaria, què s'ha de fer. Una de les propostes que probabilitat seria quan Joan Coromines definitivament es faci l'edifici, el solar on ha d'anar,
doncs, que s'alliberi un dels dos edificis, que és el del carrer Madós, i instal·lar allà figueretes. Però això no seria pel curs que ve. No. Després hi ha l'altra proposta o l'altra possibilitat és mirar a veure si hi ha algun espai pel centre de la ciutat on es pugui ubicar figueretes, que sigui públic o sigui privat. Vostès com ho veuen això, què demanen i què pensen que s'ha de fer? Per començar, ens van enviar els informes que deien justament això que dius tu, Pep, del tema de que les figueretes estan molt pitjor del que es pensava. Hi havia fins a 8 o 9 bigues que estaven en mal estat i això, per descomptat, fa que els nens no puguin estar aquí. Ara, això el que ens deixa clar és que els nens no poden continuar a Cirera perquè se'ls hi ha de buscar un emplaçament al centre de la ciutat, que és on està les figueretes, i és on els pares van decidir portar els nens per proximitat, per tot. Llavors, els pares i els nens i els professors se'ls ha de donar ara ja un emplaçament digne i suficient dins del centre de la ciutat. Sigui públic o privat, això ho ha de buscar l'Ajuntament. Crec que aquest és el compromís i això és el que ha de passar. L'Ajuntament ens va dir, l'altre dia aquí al debat de la tele, el senyor Gomar va dir que l'edifici de les figueretes es rehabilitaria. Això és un compromís, llavors nosaltres esperem que es rehabiliti. El que està clar és que pel curs que ve, com tu dius, no hi haurà aquesta construcció del Coromines, llavors no és una solució viable, pot ser una solució a mig llarg termini, però no és aquesta la solució que ara necessiten els pares. Els pares ara ja sapiguent que els nens no poden tornar a aquesta escola, se'ls ha de buscar un emplaçament al centre de la ciutat perquè puguin portar allà els nens. Aquesta és la solució que nosaltres defensem ara i que continuem defensant. I si l'Ajuntament necessita el recolzament del PP, per això el tindrà. Des d'aquest punt de vista, amb això del recolzament del Partit Popular, vostès pensen fer alguna proposta d'espais? Han visualitzat en el mapa del centre de la ciutat algun espai on es pugui ubicar? Creiem que els tècnics de l'Ajuntament tenen més present quins són els espais disponibles. Al final, la senyora Delgado s'haurà de posar d'acord amb la senyora Ruiz pel tema d'urbanisme i pel tema de saber quins espais hi han disponibles, però creiem que això és una feina que ha de fer l'Ajuntament, és a dir, és el propietari dels espais o és qui ha de llogar els espais i qui saps quins espais són viables. Llavors nosaltres, un cop ens presentin la proposta, si és viable, recolzarem. Un altre aspecte en el món de l'educació, aquest ja feia més dies que ho sabíem i que, a més porta bastanta polseguera, que és el del tancament de línies escolars pel proper curs. Una al Camí del Mig, l'altra a l'Escola Rocafonda, i també a dos instituts se'n parla poc, que és el Miquel Biada i el Tos i Codina. Tot això, hi ha hagut diversos capítols on una cosa que semblava d'una manera, l'endemà és d'una altra. L'Ajuntament inicialment deia que entenia i donava suport al tancament de les línies. Després, un dels socis del govern, el senyor Morales, des d'en Comú Podem, van dir que ells no hi estaven d'acord. Finalment, sembla que ara la regidora, segons explicava el senyor Gomar, precisament el debat que vostè feia referència aquí a TV Mataró, està treballant per tal d'aconseguir que finalment no es tanquin aquestes línies. De moment, però, no s'han ofertat a la preinscripció escolar. Bé, jo crec que, per començar, el que hem de fer referència és a les formes en què es van fer les coses. Des del moment que nosaltres ens vam enterar nosaltres, els regidors de l'oposició i la comunitat educativa, tant al centre com els pares, va ser un mes després de que aquesta decisió es prengués per part de la Generalitat i de l'Ajuntament, perquè és una decisió conjunta. L'Ajuntament en aquell moment no va fer cap tipus de resistència i no només això, sinó que ho va ocultar. I jo faig un èmfasis. Quan dic Ajuntament, dic govern municipal, em refereixo a dos partits, Partit Socialista i En Comú Podem. És a dir, tan culpable és el senyor Bote d'ocultar durant un mes aquesta decisió a la comunitat educativa com ho és el senyor Morales. El senyor Morales forma part d'aquest govern que durant més d'un mes va ocultar una decisió presa pel tancament de línies escolars a la comunitat educativa. I jo entenc perfectament que el senyor Morales es vulgui erigir amb defensor de l'escola pública, però el senyor Morales és còmplice d'haver ocultat durant un mes a pares i famílies i als professors i als centres aquesta decisió. I si no ho sabia, que es plantegi perquè el PSC li oculta informació durant un mes. Perquè aquí hi ha dues coses innegables. Si ho sabia, ho va ocultar.
Si no ho sabia, li prenen el pèl des del seu propi govern municipal. I per l'altra, nosaltres hem estat des del primer moment en contra. En contra per les formes, en contra perquè hi ha necessitat, i ho veurem, quan finalment no es tanquin, perquè jo estic segur que no es tancaran, perquè la pressió de les famílies i dels centres ha sigut grossa, amb el recolzament d'un abanic molt ampli de la representació política, però han fet molta pressió, han fet molta feina i s'ho han currat perquè no es tanquin aquestes línies, jo estic segur que no es tancaran. Veurem com, per exemple, Camí del Mig omplirà. Estic completament segur. I es veurà que l'oferta s'havia de mantenir. I quan l'altre dia el senyor Humanes deia, bueno, però és que la baixa natalitat, que aprofitin per baixar ràtios. Hi ha un consens en què s'han de baixar les ràtios, que aprofitin, que volen tancar línies per baixar les ràtios. I això és voluntat política, és voluntat. I quan no hi ha aquesta voluntat, doncs es nota. És a dir, vostè està convençut de que finalment no es tancaran, que hi haurà una demanda important de places en aquestes escoles i, per tant, això obligarà a obrir aquestes línies? Per començar, Rocafonda no s'hauria hagut de tocar, perquè hi ha un compromís del ple que diu que els centres de màxima complexitat no s'han de tocar, i crec que aquest compromís és bastant important com perquè el govern li traslladi a la conselleria, així ho hem fet, i que no es tanqui. I per altra banda estic convençut que Camí del Mig omplirà. Jo vaig estudiar en aquesta escola, és molt bona escola, amb uns professionals molt bons. De fet, hi passo cada matí per venir cap a l'Ajuntament caminant i tinc molt bons records. No crec que sigui necessari tancar i crec que al final el govern municipal i el govern de la Generalitat cediran a les pressions i no tancarà les línies. Però hi ha una cosa que se'n diuen vasos comunicants, és a dir, si al final aquestes escoles tenen suficient peticions per inscripcions perquè s'omplin les dues línies i l'argument era que ha baixat la natalitat i no hi ha prous alumnes com per omplir totes les aules, pot ser que pateixi alguna altra escola? No ho crec, no ho crec. La conselleria, al final, el PSC actua d'una forma i és tira la pelota i veuen a veure què passa. En aquest cas, han vist que el que ha passat és que la reacció de la comunitat educativa, que està molt ben organitzada, ha sigut grossa i no s'han deixat utilitzar ni s'han deixat ningunejar per part ni de l'Ajuntament. Jo crec que la comunitat educativa també té molt clar que l'Ajuntament aquí podia haver fet molt més, ni per part de la Generalitat. De fet, cada dimecres els nens i pares de Camí del Mig es continuen manifestant davant l'escola. Ho trobo molt bé com a eina de pressió. Llavors jo crec que al final no tancaran, però que la conselleria buscarà la fórmula perquè no s'hagi de tancar cap línia a Mataró. El PSC funciona sota pressió. I què passa amb els instituts? Per què no se'n parla? Bueno, nosaltres volem parlar, de fet, tant a l'Ajuntament com al Parlament, jo vaig comentar que no només es toquen dues línies d'I3, sinó que es toquen dues línies d'ESO. I d'això la conselleria no ha dit res. També és cert que en aquest sentit no hi ha hagut una pressió ni a nosaltres ni com a forma de demanda, perquè entenc nosaltres cada cop que hi ha alguna cosa que fa l'Ajuntament amb el que hi ha algun sector que no està d'acord, ens arriben moltes vegades queixes, ens arriben peticions. D'això no ens ha arribat peticions. Jo sí que és veritat que la proposta que vam presentar, i així ho vaig anunciar en aquesta casa a la Comissió d'Educació, era perquè la Generalitat no tanqués ni les línies d'I3 ni les línies d'ESO. Veurem quina és la resposta. Bé, jo li he demanat a la consellera que ens faci arribar al per què es tanquen aquestes línies, quina és la justificació, perquè d'això ni l'Ajuntament ni la Generalitat ens han dit res. Veu probable que sí que es materialitzi a l'ESO? Sí, ho veig bastant probable. Senyor Escribano, res, som a punt d'acabar. Ve Setmana Santa, vostè què tal, això? La segueix? Molt bé, molt actiu? No només la segueixo, sinó aquest any crec que poder processionar menys, però jo soc del Nazareno i soc del Cautiu. Evidentment, és brutal la Setmana Santa. Ja saps, Pep, que vam presentar l'any passat una proposta per aquestes dates perquè la Setmana Santa de Mataró es materialitzés com a festa d'interès turístic de Catalunya. De fet, espero en breu tenir alguna resposta de cultura de la Generalitat. Sé que l'Ajuntament no ha mogut un dit, però bueno, tota aquesta conversa al final versa sobre tot allò que jo proposo a Mataró
i que després puc materialitzar des del Parlament. Així que espero que tinguem notícies. En breu? En breu. Senyor Escribano, moltes gràcies, com sempre. Ha sigut un plaer. Igualment. Ho hem de deixar aquí. Demà més a l'entrevista de Mataró Ràdio. Fins aleshores, adeu-siau i que tinguin molt bon dia.